hora són? Bona nit, Teo. Bona nit, són les cabres. Bona nit, Miqui Biribiri. Bona nit, Dani. Senyor Esquelet, parell de moure's. Senyor Esquelet. Què diu que què? Que té por. Ja pots saber de què té por. Dels fantasmes. Teo, digue-li. Home, va, els fantasmes no existeixen. Els fantasmes no existeixen, tothom ho sap. I aquest soroll? Aquest soroll és el vent. Que són els fantasmes els que fan el vent. Com es provoca el vent? De vent n'hi ha de molts tipus. Alguns són suaus. D'altres intensos. Alguns càlids i humits, i altres secs i gèlids. Però tots són aire en moviment. Però qui fabrica el vent? Qui fa el vent? Teo, tu què creus que fa el vent? Els arbres? Els arbres quan es mouen? Sí. No. Els arbres es mouen a causa del vent, però no al revés. Apropa'm la bola del món. Hi ha dues causes fonamentals que creen el vent a la Terra. La primera és que la Terra gira. I la segona és que el Sol, molt bé, la llanterna, perfecta, il·lumina la Terra de manera desigual. Això farà que la pressió atmosfèrica sigui diferent. Mireu! Mireu! Amb aquestes dues ampolles i aquesta mànega transparent podrem entendre millor què és això d'aquest moviment d'aire entre zones d'alta pressió, anticiclòniques, i zones de baixa pressió, de pressions. Quan l'aire està molt apretat i hi ha molta pressió, seria una mica com el que passa aquí, no? Va d'un costat a l'altre. Però quan hi ha molta aigua aquí, se'n va cap a l'altre costat. Aquest moviment d'aigua és molt equivalent al moviment d'aire que passa a la Terra. El motor de tot això és la llum del Sol. Què diu que què, senyor Esquelet? Que no ho acaba d'entendre. Doncs no pateixi, perquè ho entendrem tots junts amb un experiment. Com sempre, abans d'experimentar, és el moment de posar-se les ulleres. Teo, sisplau. Ara que ja ho tenim tot, és el moment de veure quins materials ens calen. Per fer l'experiment d'avui ens cal una capsa de cartró ben grossa, un llapis o un bolígraf per marcar una rodona i un quadrat, un punxó o un bastonet de fusta per marcar i foradar, una mica de cinta adhesiva, una bossa de plàstic, tota la decoració que vulguem. Com transformarem aquesta capsa de cartró en un canó de vent? És molt senzill. El primer que cal és que la capsa estigui ben tancada per tots els costats. Com aquesta, pot ser una caixa quadrada, una caixa rectangular, més grossa o més petita, tant se val. La segona cosa que hem de fer és marcar en un cantó de la caixa un cercle. Us podeu ajudar amb un plat petit, amb un tros de cinta, amb un compàs, i a l'altre costat marcar un quadrat, com aquest. Després, el cercle i el quadrat l'heu de resseguir amb un punxó. O si no teniu un punxó, la punta d'un bastonet de fusta o un llapis, perquè quedi tot ben foradat, així. Després, amb una mica de força, ens retirem les caixes, Teo, sisplau, fins a aconseguir una cosa com aquesta. Un forat en un costat i un altre forat a l'altre costat. Un forat que serà l'ull del nostre canó de vent i l'altre que serà la membrana. Per fer la membrana ens cal una bosseta de plàstic, com aquesta, que haurem de tallar així, en forma de quadrat, i que després enganxarem a la caixa amb una mica de cinta adhesiva. I això és un desastre, perquè ja sabeu que a mi la cinta adhesiva em costa molt. No hi ha manera, el senyor Esquelet és un negat, i al Teo segur que li costa també moltíssim. Ai, no sé si trucaré a Conxita, a algun dels nostres veïns, com podem fer.
Mare meva, potser el teu és un crac! Doncs fantàstic, amb el tros de cinta adhesiva enganxarem la bossa i després, amb una mica de decoració, ja sabeu que sempre heu de treure l'artista que dueu a dins, farem una cosa com aquesta, el nostre canó de vent. En un costat el plàstic de la bossa d'escombraries, el forat, i amb el trosset de cartró que li sobra li he fet aquest mànec. I ho he decorat amb unes cintes vermelles. Ara només hem de comprovar si funciona. És el moment de comprovar si el nostre canó de vent funciona. Com el vent, una pressió més alta per a que l'aire es mogui i surti cap a zona de més baixa pressió. Nosaltres, per saber si funciona, ens hem construït aquesta piràmide de gots. Màxima tensió, màxima emoció. Ho enfoquem i... Funciona! Continuo sense poder dormir. I no, no és perquè el senyor Esquelet tingui por dels fantasmes. Ja sap que el vent és un fenomen natural. Sinó perquè el senyor Esquelet i el Teo estan jugant amb els calons. Mireu-los, quina barra! I a tots vosaltres, fins aviat!